Entonces le contó el mercader lo que le había ocurrido con el efrit y la causa de haberse detenido en aquel sitio. Y el jeique dueño de la gacela se asombró grandemente y dijo: «Por Alá, oh hermano, tu fe es una gran fe y tu historia es tan prodigiosa que si se escribiera con una aguja en el ángulo interior de un ojo, sería motivo de reflexión para el que sabe reflexionar respetuosamente». Después, sentándose a su lado, prosiguió: «Por Alá, oh mi hermano, no te dejaré hasta que veamos lo que te ocurre con el efrit». Y allí se quedó, efectivamente, conversando con él, y hasta pudo ayudarle cuando se desmayó de terror, presa de una aflicción muy honda y de crueles pensamientos. Seguía allí el dueño de la gacela cuando llegó un segundo jeique, que se dirigió a ellos con 2 lebreles negros. Se acercó, les deseó la paz y les preguntó la causa de haberse parado en aquel lugar frecuentado por los efrits. Entonces ellos le refirieron la historia desde el principio hasta el fin, y apenas se había sentado cuando un tercer jeique se dirigió hacia ellos, llevando una mula de color de estornino. Les deseó la paz y les preguntó por qué estaban sentados en aquel sitio, y los otros le contaron la historia desde el principio hasta el fin, pero no es de ninguna utilidad el repetirla. A todo esto, se levantó un violento torbellino de polvo en el centro de aquella pradera. Descargó una tormenta, se disipó después el polvo y apareció el efrit con un alfanje muy afilado en una mano y brotándole chispas de los ojos. Se acercó al grupo y dijo, cogiendo al mercader: «Ven, para que yo te mate como mataste a aquel hijo mío, que era el aliento de mi vida y el fuego de mi corazón». Entonces se echó a llorar el mercader, y los 3 jeiques empezaron también a llorar, a gemir y a suspirar. Pero el primero de ellos, el dueño de la gacela, acabó por tomar ánimos, y besando la mano del efrit, le dijo: «Oh efrit, jefe de los efrits y de su corona, si te cuento lo que me ocurrió con esta gacela y te maravilla mi historia, ¿me recompensarás con el tercio de la sangre de este mercader?». Y el efrit dijo: «Verdaderamente que sí, venerable jeique. Si me cuentas la historia y yo la encuentro extraordinaria, te concederé el tercio de esa sangre». El primer jeique dijo: «¿Sabe, oh gran efrit, que esta gacela era la hija de mi tío, carne de mi carne y sangre de mi sangre? Cuando esta mujer era todavía joven, nos casamos y vivimos juntos cerca de 30 años, pero Alá no me concedió tener de ella ningún hijo. Por eso tomé una concubina, que gracias a Alá me dio un hijo varón, más hermoso que la luna cuando sale. Tenía unos ojos magníficos, sus cejas se juntaban y sus miembros eran perfectos. Creció poco a poco hasta llegar a los 15 años. En aquella época tuve que marchar a una población lejana, donde reclamaba mi presencia un gran negocio de comercio. La hija de mi tío, o sea, esta gacela, estaba iniciada desde su infancia en la brujería y el arte de los encantamientos. Con la ciencia de su magia, transformó a mi hijo en un ternerillo y a su madre, la esclava, en una vaca, y los entregó al mayoral de nuestro ganado. Después de bastante tiempo, regresé del viaje. Pregunté por mi hijo y por mi esclava, y la hija de mi tío me dijo: «Tu esclava ha muerto, y tu hijo se escapó, y no sabemos de él». Entonces, durante un año, estuve bajo el peso de la aflicción de mi corazón y el llanto de mis ojos. Llegada la fiesta anual del Día de los Sacrificios, ordené al mayoral que me reservara una de las mejores vacas, y me trajo la más gorda de todas, que era mi esclava, encantada por esa gacela. Remangado mi brazo, levanté los faldones de la túnica y ya me disponía al sacrificio, cuchillo en mano, cuando de pronto la vaca prorrumpió en lamentos y derramaba lágrimas abundantes. Entonces me detuve y la entregué al mayoral para que la sacrificase, pero al desollarla no le encontró ni carne ni grasa, pues solo tenía los huesos y el pellejo. Me arrepentí de haberla matado, pero ¿de qué servía ya el arrepentimiento? Se la di al mayoral y le dije:
tráeme un becerro bien gordo. Y me trajo a mi hijo convertido en ternero. Cuando el ternero me vio, rompió la cuerda, se me acercó corriendo y se revolcó a mis pies. Pero, ¿con qué lamentos? ¿Con qué lamentos? Entonces tuve piedad de él y le dije al mayoral, tráeme otra vaca y deja con vida a este ternero. En este punto de su narración, vio Sherezade que iba a amanecer y se calló discretamente, sin aprovecharse más del permiso. Entonces su hermana Doniazada le dijo, «Oh, hermana mía, cuán dulces y cuán sabrosas son tus palabras llenas de delicia». Sherezade contestó, «Pues nada son comparadas con las que os podría contar la noche próxima, si vivo y el rey quiere conservarme». Y el rey dijo para sí, «Por Alá, no la mataré hasta que no haya oído la continuación de su historia». Después, el rey y Sherezade pasaron toda la noche abrazados. Luego marchó el rey a presidir su tribunal y vio llegar al visir, que llevaba debajo del brazo un sudario para Sherezade, a la cual creía muerta. Pero nada le dijo de esto al rey y siguió administrando justicia, designando a unos para los empleos, destituyendo a otros, hasta que acabó el día, y el visir se fue perplejo en el colmo de su asombro al saber que su hija vivía. Cuando hubo terminado del diván el rey Shahryar, volvió a su palacio. A veure. Com un examen, Ens pensem transcendentals. És com un examen. Sí. No, aviam, hem de pensar que tenim aquí el perill d'acabar en carbasses. I això ho hem de respectar. A veure, el conte de les 1001 nits té una estructura que serveix, és una història que serveix a marc d'altres. Té un esquema molt comú a les antologies de relats breus de finals del segle XX. És un recull de contes que està fet en dos blocs, un al segle IX i l'altre al segle X. El seu origen és persa, però recull i abasta tot el que és la literatura àrab i sobretot el que és la llengua. La recull de moltes maneres. No penso fer una classe de filologia, molt menys aquí amb una mestra. Sí, d'ara pensé la tira. Em sé que no és. Bé, el que sí xerrarem ara és que l'origen de Sherezade, que és un nom d'origen persa, i vol dir, concretament, aquella que regna i domina, és la narradora d'un llibre de contes en el que, capítol a capítol, nit a nit, Sherezade salva la seva vida, explicant una història rere altra que ens serveix de guia, es farà de Cicerone o el Virgili, amb un recorregut per totes aquelles vivències, experiències i coneixements que porta tota una vida. És una història marc, és una història dins d'una història. Hi ha visualització dramàtica, hi ha destí, anticipació, repetició, sàtira i paròdia. Hi ha un narrador poc fiable, és l'inici de la novel·la negra, del terror, de la ciència-ficció. I us preguntareu, per què hem llegit la primera nit de les 1001 en castellà? No m'ho he preguntat. És una traducció d'aquella de Ciudad No. Seva. És la traducció. Doncs perquè només hi ha una traducció al català de les 1001 i és un recull de contes, no són les 1001 senceres. Crec que intentarem esmenar aquesta manca bibliogràfica ben aviat. Però de moment, per seguir fidels a la tradició d'una nit rere l'altra, farem la lectura en castellà fins que puguem fer el canvi de llengua. Per sort som bilingües, políglotes i no tenim problemes ni complexes. Ara bé, dins del que és les 1001 ja hem vist que tenen diferents marcs i dins de la seva estructura. Què ens hauria de dir, aquí la mestra d'històries, la lletra ferida Warrior, sobre aquesta història que hi ha dins d'història en aquest marc tan especial? A veure, les 1001 nit és el simbolisme
personificat, per dir-ho Agrairia així. una cosa, dieu-me, sisplau, al final, què recordeu de la primera vegada que ho veu llegir? Perquè és un cànon que s'ha perdut. Jo em vaig enfadar. Jo recordo, era joveneta, i la idea a mi em va enfadar perquè vaig veure que era una injustícia molt greu, que era aquest rei, clar, ho estic pensant potser des dels 12 anys, Jo veia que era totalment injust que aquesta pobra noia que no havia fet res doncs la volguessin liquidar perquè el rei havia estat traït per la seva dona, d'acord? Vull dir que s'hagués enfadat amb la seva dona perfecta, però que no llavors volgués venjar-se amb les altres dones. Vull dir, clar, ho vaig trobar, tot i que encara no en tenia en aquell moment consciència del concepte masclista, però ho vaig trobar terrorífic. No em va agradar, El que passa que em vaig oblidar d'aquest, diguem, que és l'embolcall bàsic, i llavors vaig anar a l'interior, a tots els contes, a tot el que s'explicava, que aquí doncs, hi ha tots, com tu molt bé has dit, hi ha tots els gèneres. I a mi potser en aquest cas el que em va agradar, perquè a més això remet molt a la literatura oriental, a mi el que m'agrada més és aquests contes on la màgia és la protagonista, quan apareixen aquests afrits, quan apareixen tots aquests elements que són de literatura fantàstica, que a més se diu molt amb el poble persa. A més del poble persa, és d'aquelles cultures, i a mi això és una cosa que m'interessa molt, se n'ha parlat poc, allò que dèiem abans, la història qui l'escriu, sempre l'escriu qui guanya. Els perses van ser vençuts pels grecs, i els grecs van dir les 1001 pestes dels perses, i van oblidar, a veure, sí que era un poble bel·licós, era un poble ambiciós, cruel fins i tot, ja ho veiem, la literatura n'és una mostra, però no van dir les coses bones, que a mi és una cosa que em sap greu. Es parli de qui es parli, home, dona, poble, cultura, que només diguin les coses dolentes i que se n'oblidin de les bones. Posats a fer podrien dir només les bones. I en canvi és un poble, el persa, que la noblesa és bàsica, o sigui, i a més la traïció la consideren el pitjor dels pecats. Jo em va agradar molt escriure una novel·la, és infantil, aquell llafrange que està entre infantil i juvenil, que es diu Akanú, l'arquer persa, i ho vaig fer precisament per reivindicar aquest poble que s'ha menystingut i que només s'ha pensat que era una colla de bèsties, per dir-ho d'una manera planera. I vaig voler més incloure, també era una picada d'ullet arxegassada, contes. Un que és un conte persa, que es diu Gazedak, que és preciós, i l'altre el vaig inventar jo a partir amb un element d'aquests màgics que és un gin. Ja dic, la primera topada que vaig tenir amb les 1001 nit era de rebuig, de no agradar-me, fins que llavors vas veient que és de les obres literàries més completes perquè les engloba totes. Jo, parlant de les 1001 nits, us voldria comentar que per mi té dues coses molt interessants. Una que és, a mi tot el que és el món del conte i de les històries, que ara començo i ara acabo, ho trobo superatractiu i ho trobo un gènere literari genial en el sentit de condensar, fer una reducció a un conte, ho trobo d'un treball sublim, o sigui, molt més difícil a vegades que fer una novel·la, no? I jo us comentaré que, com tu molt bé dius, en català, les 1001 nits, així com a traducció, no hi és, i curiosament, jo soc mestra de primària, quan la primera vegada que vaig caure en un tercer, ja fa uns quants anys, ara deu fer 4 o 5 anys, el llibre que tenien de lectura de la classe era una adaptació de les 1001 nits. I el traspàs que em va fer la persona que havia fet abans la classe em va dir no t'agradarà perquè hi ha un vocabulari molt feixuc, als nens se'ls fa pesat i volguem dir, si vols, te'l deixes allà aquell prestatge. I el vam gaudir d'una manera boja, ells i jo. Va ser super interessant, malgrat que fos una adaptació, no? I penso que una cosa de les que té molt bona les 1001 nits és que darrere de cada conte s'amaga un ensenyament, s'amaga una idea d'un aprenentatge, una frase que et dona una lliçó de vida. És una de les coses que jo penso
que s'ha de, doncs, també de valorar i de tenir compte i de recuperar darrere els contes de les Mil i una nits. I que encara que no siguin els originals, a vegades val la pena doncs, aquestes adaptacions per anar introduint als joves lectors a un tipus de literatura concreta. I jo us volia comentar això també. Jo, si m'ho permeteu, espero no enrotllar-me molt, però és que m'agrada molt les Mil i una nits. Jo, al contrari de la Maria Carme, potser era més gran de 12 anys, la primera potser tenia 15, però jo la primera sensació que recordo és la del poder de Sherezade. O sigui, a mi, en lloc de pensar que el sultà era un masclista, que evidentment ho era i tal i qual, vaig pensar, fixa't tu, el poder d'ella, però sobretot el poder de la paraula, no? El poder d'encantar amb la paraula, i això és el que em va cridar més l'atenció. I sempre ha sigut aquesta idea, fins al punt que jo vaig escriure un relat que està publicat al Cel de la Lluna en un cova, un relat que es diu Beneïts invasors, on parlo dels llibres, de tots els tants llibres que envaeixen casa meva i que tenen vida pròpia, que es discuteixen i a les nits, tal, bueno, els humanitzo i els personalitzo, i aleshores a la nit Sherezade surt del llibre i els explica històries als altres llibres perquè es canvin. Vull dir que sempre ha sigut un personatge que m'ha subjugat. També m'agrada molt aquesta idea que tu dius d'aquesta utilitat que hi ha al darrere de cada relat i de com és una utilitat universal perquè, tot i ser, evidentment, contes perses amb una fantasia molt local i amarada de tot aquest orientalisme, però són universals perquè ens resulten útils a nosaltres també, i això és el que converteix una obra en una gran obra literària, és el que converteix una obra en un clàssic. Però jo el que us hauria d'explicar, que això sí que potser no ho sabeu, és parlar-vos d'una cosa que m'agrada molt, que és la intertextualitat de tota la literatura que està en el fons al nostre servei. L'Eclesiastés ja deia que no hi ha res nou sota el sol, que tot està inventat i que tot és una reinvenció i una recreació i una reproducció del que ja existeix. I sobre el conte, si no m'equivoco ara de número, crec que no m'equivoco, 351 de les Mil i una nits, la jornada 351, doncs tenim 3 recreacions que han fet al llarg de la història 3 autors diferents i que resulten molt engrescadores. Una és d'un autor català del segle XVIII que va recrear aquest conte, però sense dir-ho, evidentment, però és tota la mateixa història, viscuda a Barcelona, i treus el mateix ensenyament que el d'aquella jornada. I a més és un conte en català que està inclòs dins d'un recull literari del segle XVIII que es diu L'Operquer de Barcelona, que explica diversos indrets de Barcelona, els edificis, les localitzacions, la seva història, etc. I que és molt bonic, és el conte de la capella d'en Marcús, que és molt bonic. Però després, Jorge Luis Borges, d'aquest mateix relat, va escriure aquella història tan bonica de Història de los dos que soñaron, que és també la recreació d'un relat de les Mil i una nits, d'aquest, del 351, que és exactament el mateix relat que va fer servir Coelho, que no és que ens agradi molt, però és igual, però que el va fer servir ell quan va escriure L'Alquimista. I aleshores això, aquesta intertextualitat, que s'ha d'entendre com allò que és, no com un plagi, no com una còpia, sinó com l'aprofitament de la literatura i de tots els recursos literaris universals que tenim al nostre abast, a mi això m'agrada molt perquè m'indica, o ens indica en aquest cas, quina obra tenim entre mans, el poder i la importància de l'obra que tenim entre mans.